Bueno, Freddy, què tal? Al final el tema que he escollit dels teus temes, què te pareix? Perquè els altres, certament, eren un poc de basura, eh? A veure, basura. Jo realment te vaig proposar 3 temes perquè em vas dir ara que tornes, va, escull tu un dels temes de manera lliure. I finalment, jo què sé, quin hem escollit? Anem a parlar d'aforismes, que jo crec que era l'únic passable des que digueres, perquè, Freddy, comparteix amb l'audiència els altres temes, per favor. Eren perfectament compartibles, Màxim, les coses com són. No, conta'ls. Vale. Oposicions, una de les formes de morir a la vida terrenal. Saps perfectament que això és així, vull dir, t'està passant, no? Del marxisme a l'audisme, o com Laura Marx també sucumbirà. Vull dir, ho sabem perfectament. Parkour sense sketchers, bufetada assegurada. Vull dir, ho hem viscut també pel carrer, això. No sé, Laura, com veus aquests temes? Molt bé, dins careta. Hola, repel·lents, com estem? En el vídeo d'avui, vídeo i podcast per a l'Evox, per primera vegada ja tenim els 4 repel·lents. Saludeu, repel·lents. Hello! Molt bé. La qüestió és que abans de res vaig a fer un poc com està el tema xarxes socials i com anem a funcionar i demés, que és un vídeo que m'haurà volgut gravar a mi mateixa per a fer-ho i no ho he fet, certament. En xarxes socials he de dir que Facebook està un poquet abandonat de la mà de Déu perquè ningú ja passa res per ahir. En Instagram estem a tope i hem començat el compte de Twitter. Val? Així que ja sabeu, busqueu Repel·lents Podcast al Facebook, a l'Instagram o al Twitter i ens doneu a seguir. Després, de fet, mireu, fa poc ens va fer una menció tant en Facebook com en Twitter la revista 310 sobre una edició actualitzada dels podcasts en valencià, que jo pense que ja tocava. Per altre costat... Per això, quan van pagar per aquest gest? Res, de fet, va ser obrir-se Twitter i al moment, als 2 o 3 dies, tindré un missatge d'ells. Que certament el Twitter ho porto jo i no tinc molta idea de com va, o sigui que segurament estic fent-ho mal. Val? Però bé, anem ahí. Val? Tenim ja 100 i pico seguidors. Després, altra cosa que m'agradaria tindre clara és com anem a funcionar, perquè ara pareixia que anàvem un poquet ahí entre YouTube, Evox, no se sap. El planning que jo tinc així és intentar fer un programa tradicional, un programa de podcast que també gravarem en vídeo i que anirà per a YouTube i per a iVoox. De fet, a partir d'ara, diguem que la nostra plataforma capçalera serà YouTube. Tot anirà al YouTube i algunes coses a l'iVoox, com són aquests programes. I per altre costat, el que tindrem serà coses curtes que aniran solament per al YouTube. Ja tenim 3 vídeos d'aquestos. Els pintors preferits de Màxim, els pintors preferits de Laura, pintors i pintores, en els 2 casos, i el nom de la Rosa, anàlisi de la pel·lícula. Que en el tema d'anàlisis de pel·lícula estem treballant a muntó. El problema és que per a gravar aquests vídeos cal estar en un lloc físic 2 persones, o sigui, jo, que sóc el que grava, i l'altra persona, i realment està sent complicat, bé, en les restriccions i tal. De fet, estem gravant per a l'audiència d'Evox, estem gravant a través d'internet, és a dir, que aquests vídeos van a ser complicats. Tot i això, estem treballant en un vídeo super xulo, que serà a l'exterior, que sols diré que tindrem drons i tot, o sigui, aneu a flipar, en drons, en drons, repel·lents en drons, imagineu-vos. I que és un vídeo que s'està preparant molt bé Juan, el meu amic que va vindre el vídeo sobre genealogia, i que és un vídeo que va eixir a partir del podcast aquest sobre genealogia. Vam parlar d'una cosa, no diré quina, parlarem d'una cosa, que passa a Cullera, ja massa pistes, i que anem a intentar gravar i explicar què és això en Cullera. Però això és un podcast que tenim preparat, un vídeo, que serà un vídeo per a YouTube, que tenim pensat, se mos estan anant de les mans, ho reconec, perquè començarem que un dia anem allí i te grave...
i te graven la plaça de Plaça Espanya i on està l'Ajuntament i tu dius, mira, així passa això, no sé què. Ja ha passat a 7 localitzacions diferents, tenim programades, demanar permisos a tot Cristo, un dron, vull dir, se mos estan anant de les mans, acabarem fent un documental d'una hora i mitja, espero que no, perquè si no, no l'editaré en la vida. Però la qüestió és que és un vídeo que jo espero que d'ací un mes puga estar i que serà... Vale, molt I bé. ara jo faig una pregunta. Què serà, amics del misteri? Estaran visitant-nos els somnis a Cullera? No és res paranormal, ni de Iker Jiménez, ni de X-Files. Y més ara que Iker Jiménez ha hecho un girito hacia la derecha. Molt bé. La qüestió. Abans del programa d'avui, que anem a parlar d'aforismes, Freddy ens explicarà què és un aforisme. Nosaltres portarem aforismes d'autors i autores que ens han agradat i els comentarem, i també farem un concurs on analitzarem un concurs que he preparat jo i que és un poc de sorpresa, on els repel·lents intentaran salvar els trastos creant aforismes. A part de tot això, abans de res, ja sabeu que sempre fem un poc una notícia i de més. I jo m'he preparat una notícia. No sé si sabíeu alguna cosa d'uns youtubers que s'han anat a Andorra. Sí, bueno, el Rubi... Sí. És que el clima és millor. És per el clima. El clima marca molt, Màxim. Freddy, durant molt de temps de la seva vida tenia prop a Andorra i, en canvi, el tonto tributava en Catalunya, Bueno, i encara tribute. Ja, però jo saps que allà on vaig, allà on anem, Balaguer en seguida. Que xaquetero. La qüestió és... Bé, la notícia és que el Rubius, que és un dels youtubers, si no el youtuber que més seguidors tindrà, no sé si són 70 i pico milions de subscriptors, més o menys. Com nosaltres. Un poc menys que repel·lents, un poc menys. Sí, que m'agradaria incidir, doneu-li subscriviu-vos al YouTube de Repel·lents i així estareu a tope de tot i a nosaltres ens fa il·lusió que la gent se subscrivisca, doni like i tal. Bé, doncs Rubius ha decidit... I comente. I que comente, evidentment. El Rubius ha decidit anar-se'n a tributar a Andorra. Bé, no vaig a entrar molt al detall en el tema de per què és Andorra, perquè realment paga... Andorra! No te saps l'himne d'Andorra, veritat? No, no. Suposo que tindrà himne. Però el que no sabeu d'Andorra és que durant cert temps, o sigui, el que manen d'Andorra és el president de França i el bisbe de la Seu d'Urgell. Sí. De fet, en Andorra és il·legal avortar. Sí, és un estat que se va crear per la Seu d'Urgell. O sea, la va crear l'Església, l'Estat, juntament amb França. Molt bé. Algo d'això tenia entès. Vale. La qüestió és que si te'n vas allí tributes un 10% d'IRPF. Mentre que en Espanya els youtubers se queixen de que tributen fins a un 50%, que ara veurem que no és cert. Els youtubers són els únics que s'han anat a Andorra? No. Per exemple, he estat investigant el tema de la MotoGP, quasi tots els que participen en motos, tots els motoristes estan allí. Joan Mir, els germans Espargaró també estan allí. Un cas molt conegut va ser el cas d'Arantxa Sánchez Vicario, que se'n va anar allí però realment vivia en Barcelona i de fet va tindre problemes en Hacienda perquè ella dia que residia en Andorra però no residia a Andorra. De fet, Andorra especifica que hi ha 80 dies a l'any que has de viure en Andorra per a poder tributar en Andorra i no ho complia. Després, clar, realment així no paguem un 50% d'impostos. Realment així hi ha una sèrie de segments, no? D'un segment a un segment paguem un preu, d'un altre segment a un altre segment pagues un altre percentatge, fins que arribes a 300.000 euros a l'any, on pagues un 47% de percentatge. Però no significa que això, perquè abans dels 300.000 euros el percentatge que has tingut és menor, conforme al tram. No és un 50%. S'acosta, però no. Clar, així hi ha un problema de fons, jo pense, i és la poca tributació que tenen en Espanya les grans empreses, les rendes del capital i les rendes patrimonials, i que realment el gros dels impostos acaba en l'IRPF i en l'IVA. Aleshores, clar, jo puc entendre que tu te moleste de que te lleven un percentatge tan gran dels teus ingressos, però, tio, estàs cobrant més de 300.000 euros,
Vull dir, és que són molts diners. Clar. I, clar, evidentment, però la solució és, si tu vols el teu país i tu penses que això s'ha de canviar, la solució és anar-te'n al país del costat per no pagar impostos. A mi me fa molta risa en el tema de la MotoGP, perquè jo no la seguisc, però els que he dit, per dir alguns que he trobat, perquè no tinc ni idea, segur que quan guanyen un gran premi enseguida estan en la bandera d'Espanya i... No, o treuen la d'Andorra, no ho sé. La qüestió... De fet, estava revisant dades que són molt interessants i que es poden il·lustrar això. En Espanya, de fet, l'IVA recauda més diners que l'IRPF. La qual cosa a mi em sembla que és molt més greu encara, perquè l'IVA sí que és un impost completament arbitrari i completament injust, on tot el món el paga. I paga el mateix percentatge el que guanya 1 milió d'euros a l'any quan compra una barra de pa que el que no té un duro. Tots paguem. Val? Altra cosa que és molt important tindre en compte és que Espanya està per baix de França, de Dinamarca, de Bèlgica, de Suècia, de Finlàndia, de Països Baixos, d'Alemanya i de Portugal en quant a percentatge d'impostos sobre el PIB. Vull dir que tots aquests països, que poden pensar que són països que poden ser un exemple de moltes coses, estic pensant sobretot en Suècia, en Finlàndia, però bueno, també en França o en Bèlgica, poden ser exemple de moltes coses d'estat de benestar, és que cobren molt més impostos que els que cobren en Espanya, en percentatge. No estic parlant d'absoluts, evidentment. Després, un altre dels punts que a mi me molesta molt és que aquesta gent se'n va dient els polítics es roben. Los políticos se lo quedan todo, coches oficiales, coletas, rata, el gobierno de los 50.000 ministros, tota esta cartillera, no? I les dades que he buscat són Espanya, el 70% dels pressupostos són per a serveis públics bàsics, que són 40% pensions. És a dir, que de tots els impostos, el 40% que són dedicats per a pensions, ja siguin contributives, no contributives, de viudetat, val? El que siga, 40%, o de discapacitat, el que siga. 40% de tots els impostos són per a les pensions. Val? Algú està en contra de les pensions? O algú pensa que deurien baixar les pensions? De fet, aquest percentatge anirà creixent, perquè conforme anem avançant, més gent s'està jubilant i sobretot més gent que té uns ingressos més alts, perquè els sous que han tingut són més alts. La generació dels nostres pares, quan se jubile, segurament tindrà unes pensions molt més altes que les dels nostres avis, que en canvi tenen una pensió de 600 o 700 euros i dona gràcies. O menys. Després, el 14% se destina a sanitat. Suposo que enguany, evidentment, això serà molt més per la situació. El 9% se dedica a educació. La Comunitat Valenciana se dedica, crec que són 5.700 euros, 5.800 euros de despesa per cada alumne anual. És a dir, que si ho pensarem ara, nosaltres haurem costat al sistema uns 80-90.000 euros sols en l'educació primària i secundària i infantil, ja no parlem de la universitària. O de si repetim. O de si repetim, evidentment. Després, el 5% se dedica a ordre públic, és a dir, a la policia i de més. El 2% als militars, un 7% al pagar el deute, que d'això suposa que se dispararà perquè hem passat de tindre un deute prou controlat al tema de la crisi. El deute per primera vegada suposa més que el PIB que et genera Espanya en un any, és una locura el deute que tenim, un 2% a medi ambient i un 10% a assumptes d'infraestructures, energia, agricultura i demés. És a dir, que els polítics ens roben, doncs per desgràcia ha hagut sempre casos de corrupció. Per desgràcia ho hem vist en les notícies. Ara, fa 20 anys, fa 30, sempre ha hagut casos de corrupció i són casos punibles. Però no pot ser que diga Espanya me roba perquè tots els polítics són uns corruptes, me'n vaig a Andorra. I això és la reflexió que volia fer. I sobretot la reflexió que a mi més greu me sap és que a dia d'avui jo este cas l'he portat a classe perquè estic en tercer d'ESO en geografia, doncs, evidentment analitzem què és l'estat del benestar. De fet, és que estàvem mirant el tema de l'estat del benestar. I vaig portar una notícia i estiguem parlant i l'opinió majoritària era és que aquests diners on deixen poden anar. I, ojo, que a mi me pareix molt bé. Vull dir, tu no vols tributar en Espanya, doncs te'n vas. ¿Es moralmente aceptable? Pues no, no es moralmente aceptable. ¿Es legal? No. Sí. Clar, l'opinió majoritària en l'alumnat era que li pareixia molt bé, perquè se tenia que quedar si li estaven robant.
I això jo penso que és el problema, sí. Perquè els impostos no són un robo. És una redistribució de la riquesa i és un intentar que tots siguem iguals, no? La persona que està malalta tinga dret a una baixa, la persona que ja no pot treballar doncs tinga dret a una pensió, tots tinguem dret a una educació, tots tinguem dret a una sanitat. I això és un poc la reflexió que volia fer. Vosaltres què opineu? Bueno, que possiblement l'alumnat siga el reflexe, no? de la societat a la vegada. Vull dir, no estic dient que quan tinguin, jo què sé, 30 o 40 anys o 50 opinen el mateix, perquè ja suposadament estaran treballant i veuran les coses possiblement d'una altra manera, però sí que és cert que sembla que és allò de sálvese quien pueda. És que a mi me dona la sensació de que quan jo vaig estudiar, igual jo, no sé, però teníem una visió de l'estat del benestar molt més positiva que la que se té ara. Jo no, Sí. quan pagàvem el tema d'impostos i tot això, jo no ho veia mai, igual ha sigut la meva visió, Però, jo no Màxim, ho una veia cosa- mai com un robo ni res, sinó com una També- redistribució. I a dia d'avui el discurs este neoliberal està arrasant. Potser ara encara s'està més desencantada de la política, que fa 15 anys. Jo diria que sí. Sí, pot ser. Sí, Jo pot penso ser, igual. Penso però s'està que més el desencantat triomf que este de abans. l'extrema dreta en el neoliberalisme, Trump, vull dir, tot això està molt connectat i a dia d'avui la joventut d'avui en dia, això ho estic fent com una generalització sense ni punt ni cap i evidentment però és una sensació com a que la joventut d'avui en dia és molt més individualista que quan siguem nosaltres joves, a lo millor. I a lo Sí, millor nosaltres sí, molt valoràvem més. més allò col·lectiu. I a medida que va passant el temps, la societat s'està fent cada vegada més individualista. Sí, jo ho veig també. Això és així. Pot ser, la joventut està tirant en compte d'anar... No sols la joventut. Jo parlo amb gent de la nostra edat, inclús, i tot, i te dones compte de que s'estan tornant molt individualistes per a tot. No sé si és per la situació, com està anant tot, o no sé si és en general, però sí, la gent s'està transformant molt. Amb les vacunes ho hem vist, no? Estan tornant... Que també mou la qüestió dels diners i no... Allò de amb la salut no s'hi juga, doncs... Exacte. Estàs escoltant Repel·lents, un podcast sobre cultura amb un gran domini de les llengües. Find the notion that asterisms are stable across time and culture is not convincing. Bueno, aforisme. Un aforisme, ja sabeu, la majoria de persones, que és una frase curta o una frase breu, una sentència prou potent, no? Que expressa normalment un pensament, podríem dir, complex, no? D'una manera molt colpidora, com si fos un col. A mi, jo sempre que he de fer una definició d'aforisme, com això, com una sentència molt breu i directa, pense en la figura de Nietzsche. Això és perquè la cabra tira al món, no? Que se diu. La seva filosofia del martell és sempre el que pense que més podria reflectir el que és un aforisme. De fet, té molts llibres plens d'aforismes. Jo que sé, així va parlar Zaratustra, l'Anticrist, Més enllà del bé i del mal. I també ho pense moltes vegades que el més semblant a dia d'avui seria Twitter. De fet, això li ho vaig comentar l'altre dia a Màxim quan me va dir vinga, doncs farem aforisme. Vull dir que me va dir els teus temes, una no? Punts suspensius. I dic, vaig a agafar aquesta idea de Twitter, ara que sé que tenim Twitter. I entrant en matèria, és que jo crec que podríem dir que a dia d'avui Nietzsche hagués esgotat les possibilitats de Twitter. No tant perquè aquest tipus d'obres, com les que he anomenat, haguessin arribat a les masses, ni molt menys, segurament no li haguessin fet cas, però pel seu estil d'escriptura aforística, per la seva manera de plantejar la filosofia, en frases condensades, probablement hagués estat un personatge que l'hagués portat a l'extrem. No dic que sigués Trump, però vaja, que estava ahí sempre també fent servir Twitter. I, dit això, en el cas de Nietzsche, de fet, era molt rellevant com aprofitava aquest tipus de filosofia del martell per tractar d'aniquilar, per exemple, els valors de la nostra tradició occidental, és a dir, els valors morals, els valors
d'una tradició que, depèn com se miri, és decadent, i les restes d'allò que va esculpint, no? A l'hora de pegar amb el martell, per dir-ho d'alguna manera més metafòrica, podríem veure que sí que permeten continuar fent filosofia. Que això, descontextualitzat, igual no té massa sentit si no venim del món de la filosofia, però bueno, com és una de les sortides, una de les eixides de la figura de Hegel i del seu pensament sistemàtic, sí que tindria sentit, no? Fer d'una altra manera filosofia. Ja no és professor de filosofia, igual que li passarà a Marx o que li passarà a Kierkegaard o a d'altres autors, no? Bueno, en aquest sentit, jo m'havia preparat aforismes típics de Nietzsche, per exemple, també d'altres autors, com per exemple, què sé jo, de Cioran, de Pascal també ha agafat algun, de Fuster, a pesar de no ser pròpiament filòsof, però ja sabem que té moltes vinculacions o que podria vincular amb moltes qüestions de filosofia a Joan Fuster, però realment seria molt complicat des de la filosofia agafar uns en concret i per què no d'altres, no? Per exemple, no he agafat cap de Wittgenstein i hi ha aforismes de Wittgenstein que han passat a la història, no? Jo, per començar, i després així aneu comentant, perquè si no me quedaré jo de protagonista i no és la qüestió, nomenar alguns, almenys un de cadascú, d'aquests autors que us han anat comentant, i a veure també què us sembla. Suposo que els coneixereu la majoria, però bueno. No sé, de Nietzsche hi ha moltíssims que m'agraden. Per exemple, el que no em mata em fa més fort, que en aquest cas és del Crepúscul dels ídols, i és que probablement sona trist, però per al desenvolupament de la psique, o sigui, de la nostra ment, més que les possibles experiències positives o plans de la vida, moltes vegades ens configura més el patiment. És el que dona sentit, malauradament, a les nostres vides. No sé, te configura més com a persona. És tan peculiar la memòria, per així dir. I és un aforisme que de vegades fins i tot recorda a personatges tan carismàtics o... Bueno, carismàtics potser no és la paraula. Tan peculiars com el Joker. El Cavallero Oscuro diu moltes vegades allò de el que no em mata em fa diferent. De fet, és un personatge molt de Nietzsche i molt nihilista. També podria ser un poc frase Paulo Coelho, eh? No fotes, Maxi. D'estases, del que no em mata te fa més fort. Paulo Coelho és suïcidi gratuït, eh? Llavors, esperant una queixa del representant de Paulo Coelho. Estàs escoltant Repel·lents, un programa que no li dona importància al seu target perquè no sap el que és. La Ribera Baixa sou, perdona que te diga, uns pijos, però utiliceu el simple si vos sona bé. Si vos sona mal, no. O sea, jo, Cantí està bé, però jo Fiu està mal. I altre de Nietzsche que també m'agradaria destacar, perquè hi hauria moltíssims, com us estava comentant, és, per exemple, tenir fe és no voler saber la veritat. Aquest és l'Anticrist, no sé si el coneixeríeu, però bueno, fa que pensar que moltes vegades quan acceptem una veritat com a revelada, una veritat revelada com ja establerta, com una veritat absoluta, potser deixes de buscar la veritat, amb tot el que això suposa en termes també filosòfics, i, a més, l'única manera de tenir fe podríem dir que és precisament no sabent què és això amb el que creus. D'altres molt típics de Nietzsche també serien sense música la vida seria un error, ja sabem, la música és un llenguatge universal, una finestra que fins i tot no té fronteres, per dir d'alguna manera, i no sé, és que hi ha tants, alguns neixen de manera pòstuma, també dirà l'Anticrist, me fa risa, de fet, jo sempre dic si me quedara poc de temps tornaria a llegir obres de Nietzsche, no?, per reviure, no sé, per exemple, algunes de les obres que hem comentat o sobre veritat i mentida en sentit extramoral sempre m'ha agradat molt. I mira, parlant d'aquest tipus de coses, així us parlo també de Cioran, en el sentit de la mort. Deia en un mític aforisme dels més coneguts, en el seu llibre que és d'aforismes, de fet, Ese maldito yo, es diu l'obra, diu, no hauríem de molestar els nostres amics més que per al nostre enterrament. I tot i així, vull dir, igual el coneixeu, i ja que som amics, possiblement us he molestat més vegades que no pas el dia que vam morir, però bueno. I bé, si voleu que comente algun de Joan Fuster, abans de passar-vos a donar paraula, a pesar que jo tinc moltíssims d'aquests autors i de més, de Joan Fuster, ja sabeu, com us deia abans, no és pròpiament filòsof, tot i que
és especialment reconegut, sabeu perfectament, com a figura clau del nacionalisme. I al ser valencià li vaig dir a Màxim que un dia podíem fer un programa des de Sueca, fins i tot, ho vam estar comentant. Jo crec que tots els que estem així hem llegit nosaltres els valencians i les associacions estan profundament encarregades de filosofia. Digues, Màxim. Quan Casa Fuster mos convida a fer un programa allí, ara que el podrem gravar i tot, doncs... Bueno, l'altre dia estaves en el cementeri que està enterrat, o sigui que vull dir... No desveles claus del vídeo, és que me cago en la mare. Ai, la documentació... La documentació. En la línia, fins i tot podríem traçar un paral·lelisme, perquè els tres autors són del segle XX, els tres que he comentat, i vull dir Nietzsche, Fuster i també, per exemple, Cioran, i podríem fins i tot traçar una línia amb alguns aforismes que té Fuster. Per exemple, quan diu Fuster, no sé, alguns tan típics, perquè és que me toca seleccionar. Tots, si tenim raó, la tenim a mitges, no? És aquesta línia perspectivista que també agafa Nietzsche, no? Com que no existeixen valors absoluts, o les persones felices no tenen memòria. Jo recordo que un amic meu sempre em deia això de hi ha alguna cosa més atractiva que una noia oblidadissa? I jo me quedava així mirant-lo fa anys, pensant, ojo, això què vol dir, no? Però, bueno, deia Nietzsche, deia, beneïts siguin els oblidadissos perquè superen fins i tot els seus propis errors. I això és una pel·lícula que m'agrada molt, la frase tal qual de Nietzsche, olvídate de mi. Vull dir, així sí podem oblidar-nos fins i tot nosaltres els nostres errors. Vull dir que, no sé. I d'altres aforismes que diu Fuster, jo moltes vegades penso que els podria dir ma mare. No perquè no estiguin currats, que ma mare. Vull dir, és perquè dius, ostres, clar, és que igual se malinterpreta. Jo ja sé que parlant soc una mica... El meu cervell va més ràpid que... no? Afanyeu-vos a estimar, els amors tardans ja no són amors, són manies. Ma mare diria això, jo crec. No sé. El perill atreu perquè altera la rutina. Jo m'agradaria aconsellar aprendre algun d'aquestos que jo ho he fet servir per aprovar el superior de valencià. Ojo, ahí Màxim té també coses a dir, Què has de dir, Màxim? En la preparació del programa, que tu no estaves perquè tenies problemes en internet, jo de fet he tret ixe tema, perquè això de citar un aforisme de Joan Fuster per treure's el C2 de valencià, no si ho he posat jo de moda, però sí que ho he portat així. Val? No, perdona, jo ja vaig treure Fuster. En el primer examen que vaig fer de la Junta, fa uns 7 anys, ja vaig citar a Fuster. Jo el vaig treure i és un aforisme que volia citar jo després en el tema d'aforismes que citaríem. En la Junta, el C2, l'oral, tocava parlar sobre responsabilitat. I vaig arribar ahir i vaig dir, abans de res m'agradaria començar amb l'aforisme de Fuster que diu tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. I vaig agafar el micro, el vaig tirar, me vaig alçar perquè sabia que tenia un 10. Sí. Tu vas citar el mateix? No, jo no recordo quin vaig citar. I en l'últim sí que vaig citar el que ha dit Freddy. Quin havies dit, que ara no recordo. Bueno, jo he dit uns quants, el de afanyeu-vos a estimar, el del perill atreu la rutina... No, un altre. Tots si tenim la raó... Eixe. Perquè eixe, clar, per a la valoració personal, qualsevol tema que et diguen en el Junta, això és un consell pro, Clar, diuen, dona la teva opinió. Dius, bueno, vale, jo dono la meva opinió, però clar, tots si tenim la raó, la tenim només a mitges. El pròxim pas que serà convidar a Aina Montferrer, la que fa els vídeos estos per aprendre valencià en el YouTube, al programa o què? No m'està bé aconsellar? Sí. Està bé. Bueno, és que en relació a l'opinió també, aquest tan famós d'ell, el de reivindicar sempre el dret de canviar d'opinió, no? Perquè és el primer que et negaran els teus enemics. A mi em recorda molt això a Unamuno, que tinc quasi el llibre, de fet, del sentimiento trágico de la vida, on defensa, li critiquen molt a Unamuno, la part del llibre mola molt, després ja comença el cristianisme a full i ja dius, ostres, Unamuno. I defensa els seus canvis en relació a les seves postures, que no para de canviar i tal, alegant que ell no és una meva, que són persones i que, per tant... Clar, és que tota persona ha de canviar... O sea, no ha de canviar en plan, mira, avui m'han ser comunista i demà soc falangista i després demà anarquista. Evidentment no té ningú sentit això,
Però Tothom sabem que només hi ha dues postures possibles al món, Montiel Dixit. la qüestió és que... Parlaves també de fuster amb aquests canvis que has dit, Màxim? I s'ha sigut bo. No, la qüestió és que vull dir que, evidentment, aquests canvis són molt raros, però la teva visió sobre certes coses en el temps canvia i és bo i natural que tu tingues una visió sobre una cosa i després digues pues, que tonto que era jo que pensava això, o mira, estava equivocat en això. Si no evolucionem, conforme anem ampliant la nostra vida, llegint llibres nous, mirant pel·lícules, el que fora, o coneguent a gent, si no evolucionem és que no té sentit. No, evidentment, tots tenim dret a canviar d'opinió, clar. Molt bé, sí. I si vols, Freddy, comencem una ronda d'aforismes de tots, val? Laura, vols començar tu, que és la que menys està parlant? Estem fent així mans prendint, dice. No, és que me silencia molt perquè és que tinc un entorn un poc ruïdós, sorollós. Però bueno, ara crec que hi ha silenci. Comenci amb un aforisme jo. Jo he portat 3 feministes i 3 d'art. No sé si o reduïsc a 2. Jo vaig dir 2 o 3 aforismes cada un com a molt. Jo parli amb Freddy ahir i em va dir que podia. Si tu fas modo carrusel, o sea, si es diu ràpid... Vale, sí. Bueno, és que també volia parlar d'una cosa. Bueno, superràpid. La Gloria Steinem, no sé molt bé com se pronuncia, Steinem. Algú sap? Steinem. No té més síl·labes. Bueno, que aprofite per recomanar-vos Mrs. America, que és la figura d'ella en aquesta sèrie, que no és el personatge principal, però sí que se la tracta prou. Bueno, és una feminista que Laura, perdona, que la sèrie era HBO, no? Era HBO. I sí, la de Mrs. America. I està molt, molt xula, molt, molt xula. Mireu-la perquè és una autèntica passada. America. I també Betty Friedan, bueno, està molt xula. Del feminisme dels 60... Però deixa-la parlar ja. No, sí, estic acostumat. Bueno, n'agafa 2, perquè me pareixen molt guais, que és feminisme no és repartir-se el pastís entre ambdós sexes, és crear un de nou. I l'altre és una dona sense un home és com un peix sense una bicicleta. No sé si voleu comentar-los. Eixe és top. Bueno, el primer quan van fer el programa de feminismes, van deixar molt clar els prejudicis que hi ha al voltant de la pròpia paraula feminisme, a l'hora de veure'l com una simple revers d'una moneda, no? Que no és així. Clar. Sinó que dona per parlar d'un nou paradigma, evidentment, des de fa molt temps. Clar, que és trencar el sistema i tornar a construir un sistema. Exacte. Sí. Per això m'agrada, perquè em pareix que són frases molt curtes, bueno, ja ho explicava el Freddy el que són, però com que hi ha molta cosa darrere, que pot tindre diferents lectures depenent del teu nivell d'aproximació al tema, del coneixement del contingut que toca, no? Depenent si saps més o menys sobre els feminismes, doncs vas entendre més o menys el que diuen. I després m'agradaria... Tinc temps per a parlar un poc? Sí, parla. Bueno, promet que la secció d'art serà més ràpida. És que hi ha un que és segurament el més famós de tota la història del feminisme, que no sé si adivinareu quin és. Adivineu quin és? No és neix dona, es fa? Ok. Sí. Molt bé. Hòstia, mini punto para Freddy, S'arriba a 0. De fet, perdona, Laura, de fet se podria entendre per als 2 gèneres fins i tot això. Vull dir que és... La construcció cultural del gènere que, diguem que igual, si no anul·la, qüestiona el naixer ja d'un gènere i quina part de l'educació, la cultura, veiem molt darrere, no? De la nostra ja també protagonista dels nostres programes, Simone de Beauvoir, que ja en parla molt d'ella, i aprofita per a parlar rapidíssimament de la llei trans, que no sé si en sabeu, per a indicar un poc, perquè és un tema d'actualitat.
d'actualitat d'este mes, del proper mes, ja va estar aprovada. Bueno, va estar aprovada, no se sap, N'hi ha conflictes entre els diferents membres del govern, reticències i demés, vull dir, no està molt clar de que estiga per aprovar-se i segurament s'endarrerirà prou, Bueno. Sí, és que això no va parlar dels problemes que suposa. Bueno, no ens anem a posicionar, perquè és un tema segurament dels debats més delicats que hi ha hagut en el feminisme en Espanya en uns quants anys, perquè és delicadet el tema i és complicat no obrir ferides. Així que ho vaig a resumir sense posicionar-me i intentant ser bastant equidistant, que és una paraula molt lletja políticament. Estàs sent tot el contrari que fem els repel·lents, que és donar opinions de tot perquè ens dona la gana, vull dir. Sí, bueno, bé. Bueno, el tema que, bueno, se va notar molt la posició, però és igual. El tema és que me ve molt de col·lació amb això de la identitat de gènere que no té res que veure amb la biologia, no? I el que sobre això parla la llei trans és que ara va hi haure un dret a la lliure determinació de la identitat. Vol dir que tu, si vols dir vull ser dona o vull ser home, perquè ho soc, encara que... Vull dir, si tu al seu document estàs com que eres home i tu vols canviar-ho i vols posar que eres dona, perquè realment ets dona, simplement has de fer una declaració i es canvia, d'acord? I als moments igual, vull dir, qualsevol persona pot canviar el gènere que té als registres oficials, als documents oficials, al registre en general i canviar-lo sense més que fer una declaració. Quan abans, que era la llei de ZP, que també va suposar avanços, però clar, ja queda una mica obsoleta, es necessitava un informe com el que tenies disfòria de gènere. I ara ja s'ha tret de la OMS ha tret ja la disfòria de gènere, ja no es patologitza com un trastorn o malaltia, aleshores ja no cal aquest informe i també es treu la condició que abans havies de tenir 2 anys de tractament hormonal per a poder anar i canviar-te el nom en el DNI i deixar de dir-te Antonio i dir-te Margarita. També ara els menors podran canviar-ho del registre, abans no podien perquè eren menors, i els estrangers també ho poden canviar de la targeta de residència i del permís de treball. I també s'aprovaran, en teoria en la llei, tota una sèrie de mesures que afectaran a tots els sectors, tant públics com privats, per a garantir la igualtat dels transsexuals, que pateixen una discriminació bastant forta i que ho podem veure dia a dia i el que no ho veig és perquè no li interessa mirar-ho. Què passa? Quin és el gran qüestionament si fa esto que siga meravellós? Que pot donar suport a un col·lectiu que més o menys, més que menys, pateix discriminacions. El que passa des d'una perspectiva del feminisme és que planteja que pot afectar a molts avanços que el feminisme ha guanyat per a les dones, com per exemple totes les discriminacions positives i facilitats que tenim per ser dones per a intentar combatre el patriarcat, el sistema que en molts sectors ens oprimeix, per això es fa una discriminació positiva a favor de les dones per a intentar igualar-ho, així com les quotes, la paritat i espais segurs per a dones. En el moment en què tu pots canviar sense passar per res el teu gènere, de sobte tu ja pots entrar a ser dona i aconseguir aquests drets i aquests avanços que s'havien aconseguit. I aquest és el gran debat. Igual l'explicar massa de pressa, donar les pinzellades massa ràpid, poso un exemple, d'acord? Que és el tema dels esports. Per exemple, ara estan competint dones amb dones trans. I s'està dient que la fisionomia de les dones trans és superior a la de les dones pel tema que el seu desenvolupament ha sigut amb hormones masculines i que són diferents els físics i tal. I què passa? Que estan perdent les dones davant dels trans. Això és el discurs que s'està donant, no el que s'està donant jo, estic resumint. Què fa? Les dones apenas fa
que 100 anys que hem aconseguit estar en l'esport i ara de sobte les dones queden cap arrere en l'esport perquè pugen els trans, bueno, i una sèrie d'exemples més que podria donar i que justifiquen que hi ha part del feminisme que vaig en contra d'aquesta llei. I aleshores tenim aquí, doncs això, una part de coses positives, una part de coses negatives i un debat enorme al voltant. I fins aquí seria la meva intervenció, no sé què us sembla. A mi m'ha semblat molt interessant perquè precisament estic llegint un treball sobre el paper de la dona al món de l'esport ara mateix, a nivell acadèmic, i clar, es veu això que ella diu, ha costat moltíssim en certs esports, a més es veu molt bé, en forma de diagrama es podria representar com la major part dels esports que practiquen les dones són justament les que no practiquen els homes i al revés. Vull dir, i clar, se sabien que un problema d'aquest tipus, per anomenar d'alguna manera, no? Dic problema per anomenar d'alguna manera, diguem-ne que arribaria. I és el que dius, no? Pot suposar passos enrere i no sé com dir-ho. O sigui, de vegades sembla des de fora que la nostra societat sigui més madura del que és. Realment no ho és. Jo em plantejo, per exemple, que aquest problema jo el puc entendre per les fisionomies i tal, però aleshores igual la solució no passaria per veure qui entra i és dona i qui no entra perquè no és dona, sinó agrupar a les persones per les seves qualitats físiques, com hi ha peso pluma, a la boxa no hi ha una cosa. Sí, per exemple. No hi ha una cosa així. Doncs igual hi ha que agrupar les persones per al seu físic, només que no dividir-ho en dones i homes. I bueno, ja estaríem parlant ja d'anul·lar el binarisme de gènere i a pegar igual uns passos avant que trencarien tots aquests debats que estan creant tanta fervor política. I bueno, i això. Que, Laura, jo crec que això també s'ha d'emmarcar en un debat a lo millor més general on tots els feminismes no sempre, o totes les dones no sempre han tingut, evidentment, una mateixa visió o interessos en defensar, per exemple, el feminisme que podria defensar una dona que se dedica a les tasques de casa, una mestressa de casa, estarà molt diferent del feminisme que podria defensar una dona que treballa i, vull dir, és com que n'hi ha moltes famílies així dins que normalment s'agrupen i demés i hi ha molts interessos que moltes vegades, evidentment, han de ser o són contraposats. I sí, està clar, si sempre hi ha debat, sempre hi ha diferents corrents feministes, el feminisme radical, el feminisme liberal, el feminisme negre, teoria de la diferència. La diferència, la igualtat, hi ha molts, però jo el que m'interessa, per si voleu mirar més, els oients nostres, clar, és perquè els atacs i els insults que s'estan donant en les xarxes socials des d'uns grups, i des d'uns grups jo he vist més que d'altres grups, ja si mireu se n'adonareu qui és més hater que els altres, és impressionant, és un escàndol. És un escàndol, no sé si existeix, però m'ha quedat molt de maruja, és un escàndol. Vull dir que està la cosa que treu fum. Per això us convido a formar-vos la vostra opinió, llegir, i sobretot això, informeu-vos, mireu, perquè si llegim només a persones molt enfadades, igual no tenim una visió realista del que passa realment. I ja està, ja no molesta més en el tema de la feminazi. No molestes, però t'havia dit, vols que col·loquem aquesta secció en l'actualitat quan jo he parlat de youtubers i de més? I potser haurà sigut el lloc. Bé, el que sí que diguem és que ens mantindràs més o menys al dia en el tema este, no? A mi me pareix que així està molt bé, perquè així no volem veure com un aforisme de fa molts anys pot tenir encara vigor en l'actualitat. És una de les coses que els aforismes permet, de fet, als ser frases condensades que tenen tot en joc. La qüestió, Laura, és que estaria guai que conforme avançarem en els repel·lents tu ens mantingueres un poquet al dia, si hi ha novetats sobre tot això, si trobes algun article o alguna... Tots els dies parlant jo amb Irene Montero. La teua amiga, sí, vale, la marquesa de Galapagar. Va, continuem. Has de dir els aforismes d'art. Encara jo? Vale, va. Rapidet. Bueno, l'art, m'interessa molt els aforismes d'art perquè l'art és molt complicat de definir i s'ha optat molt per fer aquestes frases molt ràpides que l'intenten engrossar. I moltes voltes són... És que és complicat, no? Com definim l'art? Aleshores,
em semblen algunes bastant interessants. Com ho he enfocat? Ho he enfocat un poc des de l'època en què es fa l'aforisme, perquè l'art va canviar molt depenent de l'època i del context. Com dir aquí, Màxim? Com, perdona? No me sabes escoltat. Sí que t'estava escoltant, però és que s'ha Que tallat un poc. l'art depèn de l'època en què es fa. Per Sí. això els aforismes canvien molt en l'època que parlen De d'art. totes formes, això que estaves dient de definició de l'art, jo tinc la definició perfecta. No sé on la vaig llegir, però és l'art és tot allò que la societat considera que és art. Sí, però qui parla del context? Qui parla del context i de l'art? Ah, Qui és l'autor? les historiadores i historiadors de l'art. Kandinsky, Màxim. Ah, sí, claro. En el llibre dice de trascendental de l'art, l'espiritualitat de l'art. Sobre la espiritualitat de l'art. De l'espiritual de l'art. Ah, val. Bueno, bé, Màxim, les oposicions es partes molt mal. Bueno, entonces, tinc un minijoc rapidet també, que és a veure si sabeu de quina època és esta definició de l'art, ¿vale? Laura, lo que no pot ser és que jo faig una escaleta programant 1000 històries i tu facis el que te dona la gana. No te fem cas ningú, Màxim. Però que me queda no res. M'aborre És de ràpid. productor. Va, seguís. Si jo antes no he dit res en la vostra introducció. A veure, l'autèntica obra d'art no és més que una ombra de la perfecció divina. De quina època seria? És molt Jo no sé de fàcil. quina època, però Michelangelo Leonardo, uno d'això segur. Ha dit època. Època? Ha dit època. El 500. Per què? Per què? Perquè me sona. Això jo ho he sentit. Segle XIV, És- per lo és de diví. Clar, perquè l'art es considerava això, el Renaixement, l'art era la manera d'apropar-se a Déu i és de Michelangelo Buonarroti. Vamos! Per contraposició tenim el gran art inicia on la natura acaba. Això ha de ser alguna avantguarda quan ja estan les fotos i la gent... Me sona, Alguna avantguarda, jo què sé, hi ha a mi em algun... sona també... A les avantguardes, sí. Vale. Exacte. Me puc tirar a la finestra? Sí, Sí, clar. sí. A la finestra, a la piscina. A la finestra, però perfecte. Matís. No, és de Marc Chagall. Però sí, les avantguardes del segle XX, de que l'art ja no reflecteix la natura, l'art va més allà. És que es nota, l'època. I res, i ara ja el meu preferit, que defineix l'art, està fet per millor director del món, de la història del cine, que és l'art no canvia res, et canvia a tu. Bé, jo me la jugaria a dir algun director, però no serà. Jo sé qui és. És Sí. Lynch, no? És David Lynch. Mira, veus? Quant Que de mal també ha fet Twin Peaks? Jo ho de... Que Anava a dir a partir de què ho havia dit, si havia sigut a partir d'alguna obra concreta. Sí, sí. No, jo crec que en general, i està molt bé, me sembla que està molt ben definit, perquè això de que l'art va canviar el món, bueno, és molt complicat que canviï el món. L'art simplement és una aportació. Però sí que pot canviar a tu, i aquests molts tu són els que poden canviar el món. El que dèiem, no?, que anem evolucionant. Mireu Mulholland Drive. Aquesta pel·lícula és infumable. Què va, Maxim? Algú ho havia de dir. Bé, Ricardo, els teus aforismes? Jo no m'havia preparat aforismes, jo m'havia preparat... Veus Ningú te com fa aquí cas. el Ningú te fa no cas. sent res? Què, Dios Vale, mío? m'havia preparat per a parlar sobre un... Jo pense que és un gran aforisme de filòsof presocràtic Parmènides. I, bueno, l'aforisme en qüestió és la frase que ella afirma al seu poema, que és la del ser és i el no ser no és. Pues, bé, això... Podia ser de Rajoy, això, Sí, Ah, podria sí, ser el de filòsof. És una És mariana. que- però... Té algo que veure en Shakespeare, això? Shakespeare ho agafaria o algo per el to be o no to be? Jo pense que potser ho agarrarà. Jo diria que Però no. bé, per què? Bueno, perquè en el cas en el cas de Parmènides, realment això arranca d'una confrontació sobre si el ser és immutable o si muta, o sigui, si canvia o si no. Una discussió per així dir amb Heracli,
amb Heracli d'Efeso, no? Sí, I era exacte. aquell que diria no te pots banyar 2 vegades en el mateix riu perquè l'aigua està contínuament canviant i realment el que existeix no és el ser, sinó el devenir continu de les coses, el canvi, que sempre fluctua, no existeix el repòs, l'estabilitat i tot això, i en canvi Parmènides sí que albergarà allà o defensarà que existeix una essència i de fet és l'antecessor de l'idealisme. En canvi, no només lo de Shakespeare ser o no ser, que jo tinc ahí justament l'alfombria aquesta, ja no sé ni com es diu, to be or not to be, jo el veig en un sentit més existencial i aquí no l'atribuiria a això. Jo, no ho sé. Bueno, Ricardo, que tenta ya, perdona. Así no es existencial. Y el que dius de la discusión Heràclit y tal, a veure, jo pense que Parmènides sí que entenia que les coses canvien i tal, però a pesar de canviar, sempre són. O sigui, tot allò que existeix sempre ha d'existir i mai pot deixar d'existir perquè això per a ells és impossible. Tota cosa que està creada per el fet d'estar creada des d'un punt zero, des del no-res, no pot existir, perquè el no-res no existeix. Per dir-ho de manera curta i senzilla, sols podem parlar d'allò que existeix. I què passa? Que jo trobo que en este aforisme, el ser és i el no ser no és, porta, no sé si dir una contradicció, però porta una paradoxa molt bona. I és que si el no ser, o sigui, si a la no existència ja li estem donant una definició, encara que siga simplement conceptual, mental, ja ho estem anomenant, ja estem fent que tingui una essència, ja estem fent que existisca d'alguna manera. Aleshores, tot existeix, fins la no existència existeix. És com un exemple més pràctic. És com antigament se pensava que no existia l'espai buit, val? Precisament per això, perquè el ser és i el ser no és. O sigui, tot és matèria. Podem veure a Parmènides com un protomaterialista o com un protoatomista, si volem, encara que ell no utilitzava aquestes paraules. Però sí, és això. Si tot és essència física, l'espai buit no existeix. Però què passa? Que se sap que, de fet, que sí que existeix un espai buit. Aleshores, hasta el buit existeix, hasta el no ser existeix, hasta el no ser és. Aquesta és la contradicció o la paradoxa més bé que trobo en aquest aforisme del filòsof de Parmènides. I me pareix que és molt interessant, no? Perquè, no sé, agarra ahí agarra un tema un poc metafísic, pot ser també, però bueno, inclús per a temes de la física, com hem vist en l'espai buit, doncs és important. És una de les preguntes originàries de la filosofia, si el ser canvia constantment o en canvi és immutable. I per això que deia Ricardo, jo al principi li anava a corregir amb una cosa, quan només havia dit que no es podia parlar del no res com a un concepte que seria una pseudoidea. De fet, això deia Bergson, un filòsof també. En canvi, en la mesura en què es pot parlar d'ell, a la vegada també és un terme lògic. Vull dir que és una contradicció. Ahí vaig, aquest és un terme lògic. Sí. Bueno, i estaria ahí el dilema. Però sí, seria interessant veure també des de la posició de la ciència i de totes aquestes coses. Evidentment, tot això ha canviat. Sí. Màxim, hem d'anar a la creació d'aforismes, Val, me quedaven a mi els dos aforismes que volia aportar. He acabat. Vale? Molt bé, Ricardo. M'ha agradat molt. Jo tinc dos aforismes que s'analitzarem supercurtets. Un és de Sartre i parla d'història, que diu: inclús el passat pot modificar-se, els historiadors no paren de demostrar-ho. Em pareix un
un aforisme molt encertat perquè parla de la canviant visió que podem tindre de la història en molts dels aspectes, també de les diferents interpretacions que podem fer sobre la història. Vull dir, si ara parlem d'història, no és igual ara, en el paradigmes que tenim, que fa 50, 60 i ja, ni te cuento, fa 200 anys. Analitzem diferents coses, interpretem diferents coses d'una diferent manera. I el passat, realment, nosaltres sempre estem interpretant de diferent manera una cosa que va passar, però la cosa va passar. Vull dir, realment el passat no deixa de ser interpretacions sobre aquest passat. I fins i tot la realitat, el present també. Clar, evidentment el present també és així. I un altre aforisme que em va cridar molt l'atenció és d'Arthur C. Clarke, que és un escritor de ciència-ficció, que el coneixereu perquè va fer el relat que després inspirà la pel·lícula de 2001, la de Kubrick. També ha fet molts relats de ciència-ficció i demés, està molt interessant. I Clarke té un aforisme que diu: si hem après alguna cosa en la història de la invenció i els descobriments és que a llarg termini, i sovint en el curt, la més atrevida de les profecies pareixen irrisòriament conservadores. Un poc llarg, però bueno. En poques paraules, quan nosaltres imaginem el futur i les invencions que hi haurà, quan arribem a aquest futur, tot sembla conservador. Que a priori podria parèixer que és el contrari, perquè, per exemple, si pensem en la pel·lícula de Regreso al Futuro, en la 2, que arriba un moment que estem en 2018, no? Que ja ha passat i van en patinets voladors, tots són hologrames, tot això, no? Laura, m'estàs fent bullying. No t'has tirat per la finestra per dir el futur en anglès, The future. Bueno, la qüestió és que això que es pot parèixer, a lo millor, vaya merda de predicció que així no vola ningú en patinets, realment tenim una altra sèrie de coses on hem avançat tantíssim que en aquella època ens explotaria el cap. Parla d'internet, dels smartphones, de les xarxes socials, de tot això, de YouTube, de l'e-books, de totes aquestes coses que pràcticament eren impensables. Sí, però la medicina, a veure, està millorant en moltes coses, però realment, i segueix millorant. No ha pegat un salt qualitatiu, diguem, no hem descobert una cosa que ho cura tot, i en canvi sí que hem descobert una cosa que ho té tot, que és el mòbil. No sé si m'explique. No hem descobert no hem curat la mort. de la Peliobiblo, per exemple. Evidentment, hem curat moltes coses que fa 20 anys eren impensables. Hem fet trasplants de cor, vull dir, això és impensable fa 30, 40 anys, però encara així, en certes coses, no? I això ho relaciono jo en si veiem una pel·lícula de ciència-ficció dels anys 80, per exemple, Alien, l'octavo passajero. Quan veiem aquesta pel·lícula, no sabem ni on estan, una nau espacial, que la flipes, això sí que ens sona molt futurístic. I en canvi, quan veus tot el software i tot el que tenen, són pantalles verdes on escriuen en teclats, comando no sé què, comando ni sé menos. Si avui en dia t'imagines una nau espacial, seria tot rotllo tàctil o inclús ni tàctil i seria tot així, ja la faig així una projecció, ja la faig allà una projecció. Que, si ho penses, és molt més futurístic que el que s'imaginaven en el passat. Com l'steampunk, també. Clar, exacte, l'steampunk seria portar això al límit. Sí, que és molt graciós, perquè hi ha coses que no tenim així, com, jo què sé, pues volant, carreteres estranyes, i va tot a vapor. Que en la sèrie esta de Matt Groening, en Netflix, la de Desencantado, és? Hi ha un poc un homenatge a l'steampunk en diversos capítols. Molt bé, i si voleu passem al concurs que havia dissenyat. Estàs escoltant Repel·lents, un podcast on sempre es respecten els tons de paraula. Bé, estem en el segle XVIII, amb la il·lustració i la revolució francesa... Però Laura, si ara toca el fals inici. És que com sempre m'interrompiu, jo vaig pel camí ja. I bé, per acabar el programa, jo havia preparat un xoc final sobre aforismes, per el qual... Bé, la primera cosa que he de dir és jo he fet un aforisme un poquet estrany,
i a veure si adivineu de què va i després vos donaré un començament d'aforisme a cada un i a veure per on m'eixiu. Val? Mira, si vos sembla bé, començaré per el començament de l'aforisme. Per exemple, a Freddy la pregunta seria... O sigui, l'inici de l'aforisme seria la filosofia és... Com menjar caviar. No a tothom agrada, però el seu cost resulta ben car. Està guai, eh? Està guai, eh? I una metàfora i tot. Però te l'has preparat? Què va? Jo tinc alguns que he fet jo, però això... No. Vale, estos es posaré en una enquesta en el Twitter, val? I que voten. Després, per a Laura tinc un altre. Per a un coneixement holístic de l'art, És molt complicat. lleva holístic per a un coneixement de l'art. Clar, és que damunt específicament holístic. Ara, no li has preguntat per a un coneixement holístic de la filosofia? Haver ha quedat igual, eh? És menjar caviar del car, que tal, igual. Però dice Ricardo i me vaig pensant. Vale, a Ricardo seria ser pare o mare és... Val, si voleu, mentre se'l penseu, se'l podeu És pensar... que el puto Freddy ha ficat el llistó molt alt. Però perquè jo faig psicoanàlisi als crios i li dic que el primer que li ve al cap ho han de contestar. Ser pare o mare és... Com si te tocara la loteria, però sense tocar-te. Que és molt bàsic, No ho sé. però bueno. Vale, comprat. Hagués Este podria ser de Pablo Coelho. Coelho. Hagués quedat millor tirar de la fiesta. Per a un coneixement de l'art cal haver esnifat el suficient grau d'alguarràs. Això està bé, Laura. Està bé. Jo ahir a la nit... Jo pensava que m'anaves a preguntar altra cosa. Jo què sé, Ricardo, m'ha paregut que era el mejor que podria haver sigut. Mira, ser pare o mare és quedar-se con Freddy. Lo voy a pagar, ¿eh? Ahora defensan, por favor. Guapo vol dir quedar-se guapo, atractiu, intel·ligent, fort. Vale, molt bé. Ja tenim els que volia i ara he fet jo un aforisme un poc metafòric, a veure si... Crec que se l'he comentat tant a Laura com a Freddy, o sigui, el coneixen. Seria, cal estendre la roba només quan acaba la llevadora perquè si no s'arruga. Per a parlar de no procrastinar. És molt cert. Jo l'he llegit entre cometes, me sembla metafòric i tot. Ojo, que de metafòric no té res, que això és cert. Que la roba o la traus de la rentaura i l'estens només acaba o s'arruga i fa olor a humitat. Però jo crec que voldrà parlar de no procrastinar, de no deixar per a demà lo d'avui, no? És un carpe diem, eh? És un carpe diem. Sí, jo també l'he llegit així. Pot ser. Tempus fugit. Jo penso que Ricardo té raó. És que la llevadora, si la deixes dins, s'arruga, fa olor i és un asco. Saps? De fet, moltes llevadores tenen un programa que se queden inundades, val? I quan vols treure-la, entonces centrifuga. És com stand-by, saps el programa eixe? Molt bé, Ricardo. Aneu a la verda. Si voleu llançar-me uno per mi per concursar, un inici i jo el remate i ja ho tenim. Ser editor i productor és com... Ser editor i productor és com... Ai, Dios mío, això és molt difícil, eh? Vols que te'n diga jo una altra, a veure? No, ser editor o productor de repel·lents, vaig a ficar, és com estar... Enamorat. No. És com estar tot el dia discutint en xiquet de 2 anys, perquè tu dius les coses i fan el que es dona la gana.
Màxim, que ja t'ho he contat. Ahir a la nit vaig arribar a escriure per WhatsApp, no? Me van preguntar, ostres, i el programa d'aforismes sobre què anirà i tal? I li vaig contestar a aquesta persona, amb sinceritat. Nosaltres preparem coses, però després som una mica com un riu. I em va dir, encara, no? Em va afegir, això és un aforisme, pròpiament. Jo crec que som un riu, Podríem Totalment. concluir que repel·lents és un aforisme? És un aforisme en si? Això és molt repel·lent. Sí. Val. Doncs bé, fins ací hem arribat, no? O m'he deixat alguna cosa? No. La todologia de Màxim és... Holística. A todo lo que... Bum! Molt bé. Jo penso que el tema dels aforismes més endavant podrem jugar més amb ell i tal, no? I de més. Sí, La qüestió és profundir que un poquet més. fins ací m'ha arribat el programa, no sé quan se quedarà perquè hem fet diverses gravacions, de fet ens haurem mirat, és que s'han vist per YouTube que haurem canviat de lloc més d'una vegada, però jo crec que ja estarem dalt de l'hora o més, intentaré llevar alguna coseta i de més, suposo. La qüestió és que és molt important que la gent es subscrivisca al YouTube. En xarxes. Primer, YouTube. subscriviu-vos al YouTube. Si vos aneu a seguir per el YouTube, se subscriviu. Mos punxa la moral. Campaneta. Dale like i suscríbanse. Campaneta. És molt Vale, important. comentari racista del dia. Per què? Bueno, continua, és que La dinamisme. Ja qüestió tu sabes, ja tu és molt important que vos... Primo, checo. Ai, Dios mío, no li dones ales, Laura. La qüestió és que és molt important que se subscriviu perquè així pues, mos puja la moral. Quan tinguem no sé quants mil subscriptors podrem monetitzar el podcast i tot, però sobretot estareu informats i ens seguireu. També podeu subscriure-se a l'Ivox, que és on estarà penjat este programa, sols l'àudio. Si ens heu escoltat en l'àudio, també ens podríeu veure en el YouTube, val? Que serà el vídeo. I després, molt important, el Twitter, el Facebook i l'Instagram, ahí a matxacar, a donar-nos a seguir. I, I sobretot... he de saludar a Cristina. Comentaris. Jo a Sort Espens i a Tània, que volia que fes un vídeo de pel·lícules. Sense Nubel Baj. Bueno, pues, Saluts. I després és molt Vinc a casa, important... Màxim. És molt important que comenteu. Comenteu coses, val? Podeu parlar d'això, d'allò, de l'altre, que esperem que pronte puga tindre jo material, perquè la idea és quan puguem reunir-se i a veure si quan puga quedar en Freddy en persona, en Ricardo i en Laura i els demés, pues, portar-me la càmera i gravar molt de material per anar tinguent vídeos per al YouTube i anar tirant. Val? Així que res, per la meva banda, que moltes gràcies. Si heu estat fins ací, sou uns valents per aguantar tant de temps. I ja que heu saludat, jo saludo a Juan, per saludar algú. Ah, i a Pablo, que sempre mos comenta. A Pablo i a Concha, que ningú s'oblidi de Concha. Ahí estem. Molt bé, vinga. Adéu. Adéu. Adéu.